Què passa, Ferracotxe? Què passa, Ferracotxe? Avui estem molt engrescats per alguns membres de la comunitat forocotxera que, a veure com es prenen l'anàlisi que fa avui d'aquest fòrum de fòrums en Jair Domínguez. Nois, un company oient em passa un tema que ha trobat d'interès general, jo també ho considero, i us llegeixo tal qual ho ha escrit el pòster original, eh? Diu, hola, Xurs, alguna vez habéis hecho un super perfect? I ara venen les acotacions, espereu, eh? Espereu que ho explique, diu. Supongo que todos sabréis lo que es un perfect a estas alturas de la película, pero por si acaso vamos a repasarlo. Un perfect es la acción de pasar un trozo de papel por el ojete después de cagar y al girarte a verlo comprobar que este ha salido completamente limpio. Perfect, perfect. Vale, perfect. Sí. Pues amigos, un super perfect es hacer un perfect y saber que lo has hecho sin comprobarlo, levantarte e irte como un auténtico campeón sin pasar papel. Vamos, va. I pregunta que quanta gent ho ha fet, no? Molt bé, molt bé. Espero que sí, molt poca gent. Bé... L'esprai barrejat amb benzina podria anar bé. No, jo no ho he provat, cap de les coses que diuen, però el primer que respon ha fet una cosa més gran encara. Diu, yo lo que he hecho alguna vez es un perfect ninja, que es echar el mojón y que desaparezca sin dejar ni huella y encima no manches el papel. Directamente es como si no hubieras estado. No deixes ni rastre. Un plusquamperfecte. Però, clar, llavors això ha desencadenat una allau de preguntes de gent entre un tio i diu... És que és com un debat acadèmic, això, sobre la terminologia a l'hora d'obrar. És que la gent... I de les diferents adversitats o de les proeses que pots arribar a efectuar. Perquè la gent està perdent el temps a Davos parlant de coses que no interessen quan a Forocotxe s'està debatent el que és el dia a dia d'una persona. Cert. Entra un tio i diu... ¿Cómo que desaparece sin tirar de la cadena? Y llavors entra gent a comentar-ho. Un senyor que diu, porque imagino que hará una entrada limpia en la piscina y del impulso se va solo, literalmente es como si no hubiera estado allí. Doy fe. O sigui, és una cosa increïble que desafia totes les lleis d'Arquímedes, sí, sí. Eh? Bé, trobo que de moment per això estan sent molt fins. Sí. Molt. Estan emprant una terminologia gens ofensiva, tots sabem de què estem parlant, sí. És una cosa molt humana, però per l'hora que és també podríem acabar mig marejats. Sí, aneu al tanto. No, no, jo de moment, de veritat, no m'estàs ofenent ni violentant amb aquests comentaris. Doncs intentarem seguir així. Molt entra bé. Un senyor i diu... Yo los he hecho con dos terminaciones distintas, en forma de garra de tigre y de oso pardo. Y cuando sales del baño se escucha, perfect, you win. Clar, quan entrem al territori dels videojocs, s'animen una mica, perquè el següent entrar és un senyor que... Yo he tenido que hacer esta mañana un finish him con la escobilla. Oh. Aquí s'ha hagut de prendre la molèstia d'estar-se una estoneta més, cosa que agraïm també, eh? Sisplau. Si és un lavabo públic d'una oficina, que hi ha gent que se'n va i allà ho deixa, eh? Ah. Et deixa allà el retrat, eh? Vai. Con un 6 y un 4... Doncs mira, aquí tienes tu retrete. Tu cara de Rodrigo Rato. Un senyor ho ha provat, eh? Aquest és el comentari que ens interessa. Diu, yo lo hice y luego tenía el calzoncillo marrón. Ah... Veus com de vegades la intuïció pot fallar. Sí, i recordem que no tenim culs de bebès, ja. No. Els nens poden fer-ho, els nens petits poden fer-ho. Poden fer perfects constantment, de tant en tant. Sí, sí, de vegades sí que dius, oh, que bé. Oh, que bé, res, tu, escolta, perfecte. Però a vegades no. M'estalvio toallites. Res, te la passes tu pel front, pel suat. Un senyor entra i diu... Acabo de usar, o sigui, li ha passat ara mateix, eh? Acabo de usar el chorro concentrado más potente de la ducha, que está al lado, para limpiar el váter, porque ni la escobilla ni tirar de la cadena servía. Guarro. O sigui, ha desmuntat el mànec perquè surti el chorro a tota pressió, sí, eh? Sí, senyor, ho ha fet així. Que no esquitxa ni res, eh? No. A veure com haurà sortit aquest per del váter. Ai, sí, amb una cara horrible. Un senyor va un pas... Es pot anar un pas més enllà del Perfect Ninja i del plusquamperfect? No ho sé, és que clar, doncs... ja estem arribant a uns nivells d'excel·lència màxims. Prepareu-vos, agafeu-vos fort, perquè entra un forocotxero a dir si estàs seguro, haces el perfect ante notario. O sigui, tu contractes un notari... És molt més gros encara. Que consiste... A veure. En cerrar los ojos, sí. Pasar el papel por el ojete y como sabes que no hay nada, le das un beso al papel.
favor. Per favor. Ostres, sí. No cal contractar notari, eh? No cal. Crec que no cal. Te'n vas tu amb la teva satisfacció, eh? Llavors hi ha un altre ja introduïts en aquest món de bogeria. Estan una mica malalts, eh? Els de Foracots. Ja em perdonareu, eh? Però... A veure, potser sí. Un altre posa en entredit el nom de Superperfect. Diu, el Superperfect és sonar-se los mocos després de limpiar-te y luego está el Superperfect de luxe, que és lo mismo, pero con la luz apagada. És terrible. Un altre, en tema videojocs. I el combo, sin sonido, sin olor y sin mancha en el papel. Si enseñas ese papel en cualquier parte, te vale como justificante para lo que quieras. Sí, molt bé. Pots pagar l'entrada d'un pis amb aquell paper. De veritat que sí. Mira, le explico lo que he hecho, señor juez. ¿Eh? Un altre senyor, ja un pèl més desagradable, diu... Ai. Lo de los perfects, o es mentira o no tenéis pelos en el culo. Oh. Ja ha aparegut l'home velludo. Horrorós. I acabarem amb un senyor que diu... Bueno, tú dices que has hecho un perfect, pero no lo compruebas, ¿no? Si no, ya no sería un super perfect. En el momento de chupar papel, como haya regalo, sur, ya no hay marcha atrás. Pasas a ser directamente un come mierda. Bé, d'alguna manera havíem de tancar aquest fil de Foro Coches, avui parlant de Perfect, Super Perfects i Super Perfects Ninja Deluxe Premium. Gràcies, Jair! Què passa? Què passa, Foro Coches? Què passa? Què passa? Què passa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?